Avui al ple hem aprovat una moció d'urgència que rebutja els fets del Parlament de la sessió d'ahir, que van sortir del que considerem que és la legalitat i que no podem en cap cas recolzar que el govern de la Generalitat faci això amb el que representa la ciutadania. Però per nosaltres el punt important d'aquest ple és el PAM, l'aprovació del document del Pla d'Actuació Municipal, un document que és de govern, un document que hem sotmès a la participació ciutadana i que agraeix moltíssim a aquests 1.013 persones que han participat, a tota aquella persona que ha deixat el seu comentari i que avui tenim ja el full de ruta del que serà aquests quatre anys de política pública. Avui ha estat un ple llarg i intens, però ens ha deixat una, un sabor una mica agradol, ja que d'una banda no hem aconseguit aprovar la moció conjunta Junta per reconduir l'edificació del bloc de la, del carrer Pallac, però sí que hem aconseguit aprovar la nostra moció de ciutadans per donar suport al benestar social i a la igualtat de les persones celíaques. D'altra banda, hem presentat una moció d'urgència amb el PP, Guanyem i PSC, per rebutjar qualsevol acte d'il·legalitat a les institucions catalanes com malauradament va tenir lloc ahir al Parlament. Hem col·laborat en la redacció de dues mocions de dos temes que preocupen molt la ciutadania i creiem que calia insistir l'edifici de la vergonya i l'enderrocament del poliesportiu centre i no ens n'hem sortit, Per tant, s'enderrocarà el poliesportiu i l'edifici continuarà a dret. Per altra banda, hem presentat dues mocions una sobre contractació pública i les clàusules socials i mediambientals i una altra sobre mitjans de comunicació per incrementar la seva pluralitat dels mitjans locals. No ens n'hem sortit, ens han demanat la retirada en els dos casos i comencem a estar molt cansats perquè en comptes de negociar se'ns diu ja en parlarem però retireu-la. Ha estat un ple llarg, intens, cinc hores. El tema estrella ha estat a l'edifici de les set plantes, però el tema fonamental d'avui ha estat l'aprovació de, del PAM, en què han participat més de mil persones opinant sobre ell i esperem que després de les opinions el que hem de fer fer-ho acabar-ho en aquests quatre anys. Aquest ple municipal hem aprovat una moció d'urgència pel que va passar el dia 28 al parlament de Catalunya que es va aprovar eh, al principi de la via de desconnexió amb l'estat d'espanyol de, i ha sigut una moció eh, amb la que han participat el Partit Socialista, Ciutadans, Viladecans, si se puede, Viladecans, cap. L'hem promogut nosaltres i ha sortit endavant amb els vots d'aquests grups. En este pleno, el equipo de gobierno ha impuesto otra vez su modelo de ciudad en detrimento de los vecinos de Viladecans. Eh, hicimos una mención conjunto para defender a los vecinos del Polideportivo Centro y del Edificio de la Vergüenza. Esto es una cosa que tenemos que cambiar y por la que seguiremos trabajando en septiembre. Además, presentamos una moción para que se hiciera una, una revisión del, del reglamento de los casales de Ávil. Se ha aprobado por unanimidad. Esto significará que durante todo, la, durante todo el año los, los abuelos eh, gozarán de los mismos servicios con nuevos recursos. Hoy en el Pleno eh, se han presentado mociones que afectan directamente a los vecinos y vecinas porque son proyectos urbanísticos de edificios, polideportivos, etc la tasonera, entendemos que hay vecinos afectados y que es el momento de articular herramientas de participación popular, consultas, para abrir el ayuntamiento a la opinión y al modelo de ciudad que se necesitan. Entendemos que hay que construir un modelo de ciudad entre todas y todos.